Jo necessito poder sortir un dia al carrer amb xandall i bambes o xancletes i forats a la samarreta tacada d'oli i sortir el dia següent amb talons maquillada, que no sembli jo, i pentinada amb 3 barrets i que la gent em miri amb la mateixa cara o no em miri, cosa que a casa això seria impensable, imperdonable i t'estaríem parlant de tu 2 anys. Vas a caçar i després has d'anar a casa als avis i estàs obligat a ajudar perquè si no ja et donen una pija de Barcelona que no pot ni agafar una forca i no t'importa la família, l'únic que fas és te'n vas amb el teu nòvio a pixapí i amb els teus amics a la universitat i et creus millor perquè estàs fent una carrera i és una merda i no vull i ja està. A Girona no feien física i volia anar a Barcelona perquè no volia viure amb els meus pares i així feia anys que no volia viure, no sé què. I no volia anar a Girona perquè la gent em cau malament. La de Girona i la de Cassà que anava a Girona i la dels voltants que anava a Girona. I llavors vaig dir, m'apiro a Barcelona. És una puta borda, tio. Més borda que jo.